És un dels darrers exemples de falsies que ha arribat al COFIP. N'Anastàcia se'l va trobar estès al carrer a la colònia de Sant Jordi. Després d'alimentar-lo a casa dos dies, avui l'ha duit al centre. He salvado ya tres gorriones y una tórtola. Me gusta ayudar a la fauna natural. Te l'has trobat avui? Sí, me l'he trobat avui, migdia, sí. Al municipi? A Sa Pobla. Com elles, desenes de persones s'han acostat fins aquí en les darreres hores pel mateix motiu. L'onada de calor, la més sufocant en un mes de juny dels darrers 40 anys, ha fet que en només 4 dies hagin entrat al centre prop de 300 falsies. Gairebé la mateixa xifra que durant tot el 2018. No els hi passa res, simplement que quan fa aquesta calor, ells fan el niu de baixes taules, pues se tiren perquè tenen moltíssima calor, agafen molta temperatura, intenten agafar aire i una vegada que cauen no poden tornar a volar. Llavors el seient se'ls troba pel carrer. Això ha col·lapsat absolutament el servei de recollida, ens ha col·lapsat el nursery, com heu vist, o les tomes que feien contínuament. És una mitja de dues hores i mitja, tres persones donant de menjar a cada toma. Se t'ajunten les tomes. La falsia està protegida a les Balears. Són aus migratòries capaces de recórrer 1.000 quilòmetres en un sol dia que no toquen terra mai, més que per criar. Són els darrers que entren i els primers que se'n van. Llavors, a finals del mes de juliol, segurament els adults ja partiran. I calculant que nosaltres en 15 dies podrem fer una alliberació bastant grossa d'exemplars. Agraeixen tota la col·laboració ciutadana rebuda. En cas de trobar-se amb un exemplar, es pot acudir a aquestes instal·lacions o dur-lo al punt de recollida que hi hagi més a prop.